Mira, la meva experiència en el Cervantes, la veritat que ha sigut molt bona, perquè jo era un xic que em costava molt estudiar i realment així em feien un apoyo pel matí, per l'esperar, ma mare s'enterava de tot el que feia. Això per mi va suposar una cosa molt bona, que entreguera l'ESO la primera, ja que em costava molt estudiar, perquè no m'agrada estudiar i així realment te donen aquesta ajuda que una persona que no li agrada estudiar necessita. No deixen que ningú xiquet s'aparte des de més. Així com és en els instituts més grans sí que passa que si vols estudiar, estudies i si vols anar-te'n a casa te'n vas, així no. Així o vens i estudies o tu pare i ta mare s'enteren. O sigui, és que no n'hi ha... I realment, per mi això és una família. Jo he anat a Xàtiva, a tots els de canals, i la veritat que com m'han tratat en el Cervantes, no m'han tratat en ningú lloc. Jo veig els mestres de Cervantes, inclús al director, a tots, i sempre tinc un moment per xerrar en ells, preguntar-me com va la vida. És algo més enllà de l'ensenyança. Al principi, quan estava allí, pensava que això no era bo, però una vegada eixit i he vist altres instituts, he vist altres coses, me dono compte de lo que tenia en el Cervantes i no ho veia. Jo sé que si hagués hagut un batxiller, me l'hagués tret a la primera. És com si fora d'ells, o sigui, com si la teva educació fora d'ells també, i això és molt bonic. I per a mi el Cervantes és una cosa que no sabria explicar tampoc. No és un institut ni és un col·legi, és uns records tan bonics que tinc que per a mi és part de la meva vida. Bueno, jo fa 7 anys aproximadament vaig acabar del Cervantes i de seguiment vaig anar a l'institut. El que realment vaig notar és que anava molt preparat, sabia que anava a afrontar una etapa diferent a la que havia estat visquent durant tots aquests anys en els meus mestres, en els meus companys, canviava totalment per a mi, però sabia que tot el que anava a vindre'm podia afrontar-ho. Tenia els valors suficients que m'havien inculcat en aquest col·le, tenia la valentia suficient i tots els meus mestres confiaven en mi en que això no va ser possible. Entonces, el primer dia que vaig arribar o va suposar el meu canvi, estava assustada, però el contacte amb els meus professors del Cervantes mai va acabar. Sempre estàvem en contacte, sempre te preguntaven, te dient, t'aconsejaven i vulguis o no, a pesar del canvi, sempre notaves un suport. En els mestres i en general en la classe que jo he tingut sempre ens hem sentit com en casa. El Cervantes per a mi, una paraula que el defineix és hogar, família. Són persones que sempre estem vinculades i que se preocupen per nosaltres. Quan vaig acabar l'institut vaig notar que a pesar dels canvis que suposaven d'un centre a un altre, jo era la mateixa i això era gràcies a l'educació que havia rebut des de ben menudeta en el col·le que m'havia vist créixer i m'havia format pràcticament. De l'institut vaig passar a la universitat, un altre canvi que me va suposar veure que si en l'institut les coses eren diferents, en la universitat encara més. Els professors no se sabien els meus noms, no sabia què hi era. En realitat jo pense que tot el que he aconseguit ha sigut gràcies a mi, per supost, perquè he estudiat, però si jo no haguera rebut l'educació que he tingut, no sé fins a quin punt haver arribat a aconseguir les metes que en aquest cas estic aconseguint. Vaig aprovar criminologia, que és la carrera que he fet, i actualment estic opositant i al final és un somni que jo he tingut des de xicoteta i això, gràcies a tot el que he anat cultivant en tots els anys d'educació, m'he donat compte que treballant com ho he fet des de ben menuda i tot el que m'han ajudat els meus mestres del col·le m'han servit per arribar fins on estic ara. En l'hipotètic cas de que en un futur llarg i llunyà jo tinguera fills, per supost es duria al Cervantes. Jo així m'he sentit molt volguda i crec que l'educació que te donen és incomparable i en tot el que te poden donar en qualsevol altre lloc. Al final, com he dit, el Cervantes i la família que formem es casa. Bueno, pues yo hace un año que terminé de estudiar en este centro, en el Colegio Cervantes,
Para mí ha sido una de las mejores etapas hasta el momento, porque es mucho tiempo el que pasamos aquí y mucho tiempo el que compartimos tanto con los compañeros que tenemos en clase junto con los profesores. Ahora mismo estoy cursando primero de bachillerato en otro centro y a mí al principio me daba mucho miedo el llegar a afrontar ese cambio de pasar de este centro a otro, por el hecho de que tanto la relación con los compañeros que llevamos desde los 3 años juntos y junto con la relación que se crea con el profesor compañero, porque en este centro la relación que se crea es muy cercana. No es lo mismo que a lo mejor en otros centros, porque aquí se tratan de preocuparse mucho por los niños. Aunque al principio el cambio fue bastante difícil, poco a poco te das cuenta de que tienes que ir adaptándote a las nuevas formas que tienen otros centros y es mucho más fácil gracias tanto a la educación como a los valores que recibes y que te dan los profesores. Cuando se sale de este centro, aunque se piense que la relación con los profesores se va a cortar algún día o que ya no vas a volver a formar parte de este centro, eso no es cierto, ya que cuando te vas es cuando te das cuenta también de que los profesores se siguen preocupando por ti, siguen queriendo mantener ese contacto contigo, preocupándose y diciéndote que si necesitas cualquier cosa, pues ellos están ahí, que te pueden facilitar tanto material como cualquier cosa que necesites, y eso es algo pues, que se agradece mucho. Además, también cuando estás en este centro, cuando viene gente de otros años que ya ha terminado, siempre te dicen, pues el día de mañana echarás de menos el centro, no sé qué, o ya verás cuando salgas cómo te das cuenta de todo lo que has aprendido, todo lo que te ha aportado el cole, todo lo que te han enseñado y cómo te va a servir el día de mañana. Y tú cuando estás dentro realmente no eres consciente de esas cosas, porque pues, es una etapa en la que es normal que tengas ganas pues, también de salir, de no hacer caso tampoco a veces de lo que te dicen o esas cosas. Y luego realmente cuando sales es cuando valoras todo lo que has aprendido y todo lo que luego el día de mañana pues, puedes aplicarlo en tu día a día. Yo personalmente estoy muy orgullosa tanto de mi esfuerzo por todo el paso por los años de este centro, como por los profesores, la empatía que ponen y los valores que te dan y todo, pues es muy bonito. Pues bueno, si tinguera que definir d'alguna manera la meva vivència en el Cervantes seria, lo primer que tot, família, perquè hi ha una relació professor-alumne que no puc dir que és diferent a altres col·legis perquè no he estat en altres col·legis, però tinc amics, familiars i gent que ha estat en altres col·legis i m'han contat que el tipus de relació, per almenys les historietes que comptes després de jo era a Cervantes i em passava esto en este professor o jo tenia aquest tipus de relació. Ningú amic que tinc m'ha parlat igual. Altra cosa molt important és a nivell educacional. Jo no ho dic perquè estudi així, sinó perquè és una barbaritat. O sigui, i si estàs així molt preparat, arribes a batxiller en un nivell altíssim, sobretot si vols fer ciències ho recomano moltíssim, i inclús si vols fer lletres, o sigui, arribes molt preparat i t'ensenyen uns valors molt importants. En el meu cas, me van ensenyar a treballar en equip, a saber que tens els teus amics per ahí per a tot i a saber comunicar-te, fer les coses, ser constant, perseverant i al fi i al cap marcar-te uns objectius en la teva vida i dur-los a terme, perquè crec que és el més important. Jo a dia d'avui estic estudiant medicina i podria dir que va ser una decisió que va ser el Cervantes? Doncs no, però me van encaminar d'alguna manera els professors per arribar fins allí i ho tindré sempre agraïts. Jo he vist que al costat i cada 2x3 estic passejant, quan vinc a passejar la gossa o quan vinc per qualsevol cosa passa a veure-los, perquè a mi me marcaren, va ser un antes i un després en la meva vida i sempre recordaré.